A 5 minuts de maquillatge. Sí? Nico, sisplau, has de venir ràpid, sisplau. Escolta, tranquil·la, vols parlar una mica més a poc a poc? No, és que estic aquí amb en Ricardito, hem d'anar a l'hospital. Què? Com que a l'hospital? Sí, sortíem de l'escola i en Ricardito, bé, ens hem distret. Perfecte, Anastàcia, tranquil·la, vaig ara mateix. Vale. Vinga, fins ara. Què passa? El nen. M'han atropellat. Està a l'hospital. Te'n vas? Sí. Jo me n'ocupo de tot. No els hi diguis res. Tot bé? No. Què vols? Va, tira, que falta molt poc. Tia, t'has de relaxar. Hi ha un pas que no em surt. Quin? Està perfecte. Em fas un petó? Ara? Sí, ara. Per què no? Potser perquè el cor em surt per la boca. I després? Potser. Va, tira. Vinga. A vestuari. Vaig. Perdona. Li tornem. Esto no se abre. Què hi ha dins? Pots obrir? Què hace mi burra en el pasillo? Tenia mala espina avui. Caterina, bonica, què et passa? Va, Caterina. Va. Caterina, desperta. Va, tia, que tu ets la millor. Sempre he pensat que ets la millor. I no m'ho pots fer, això. Desperta. Caterina, desperta. Va. Estàs bé?
Estic bé. Joder, quin susto. Et pots aixecar? Tranquila, Dorotea. Vols venir a fumar amb mi? Però què dices, loca? Com vas a ir a fumar ara? Rosa, pots marxar, sisplau? Vale. Rosa, busca la Mònica amb mi. Vaig anar al lavabo. És urgent. Et pots esperar? Vinga, xicas, respirem, ens podem controlar els nervis entre totes. Vale, estàs bé? A poc a poc, Joana, a poc a poc. Ara. Oh. Tot bé? Sí, sí. Ningú no ha vist el Nico? No. Faltin 10 minuts per entrar a escena. Es pot saber què passa? Deixa'm a mi. Elena, has de sortir. Tot sortirà malament. Va, respira. Ja estic respirant. Ara no et pots tirar enrere. Com et puc ajudar? No ho sé, però així no m'estàs ajudant. Marxa. No. No marxaré. Què passa? Tens por? Sí. La vida és una puta merda. I a vegades les coses surten molt malament. I tenim por al fracàs, ja que no ens estimin, i a morir. I ens tremolen les cames. Fins i tot a tu, què t'està passant? Doncs et fots. Perquè això és així, m'entens? Et fots. Va, i ara fes el favor de sortir. En el hospital le han dado un toque con un coche a Ricardito y... Pero en fin, ha sido un susto. Marta, ¿estás bien? ¿Qué te pasa? Venga, va, vamos a ver. ¡Han venido juntos! Sé que sientes lo mismo que yo. No, Marta, perdona. Tranquilo, tranquilo. ¿Seré yo? Nadie tiene por qué culparte. No, escucha, Marta, no es... ¡Marta! ¿Me escuchas? Lo has malinterpretado. Me sabe mal, pero no. Vamos abajo en el escenario y nos calentamos con todo esto.